Jo sempre dic que quan estàs de candidat en una campanya és un poc la soledat del corredor de fondo i, en definitiva, ningú t'ho pot arreglar, ho has d'arreglar tu amb els teus propis recursos i el fet que tu tingues una estabilitat emocional, que tingues una seguretat en allò que estàs fent, és fonamental cara a la presència en els mitjans, és fonamental en el teu discurs, és fonamental en la teua imatge i és fonamental, en definitiva, en el projecte que estàs traslladant. Tu pots tindre un bon programa, tu pots tindre unes bones propostes, però si no ets capaç després de transmetre-les d'una forma positiva, equilibrada, tranquil·la, etc., doncs és molt difícil que siguin percebudes com tu les vols emetre. Jo vinc d'una organització política en el qual el programa era un element fonamental i m'he donat compte en el pas del temps que si aquest programa, que és imprescindible, no va acompanyat d'una sèrie més de coses, la gent no el percep i tot allò que comporta aquesta transmissió del programa és clau per a poder fer una bona tasca política. Jo crec que és molt important, d'alguna forma, que a l'hora de plantejar-se qualsevol objectiu polític concret, com a alcalde o com a regidor, és fonamental, d'alguna manera, un equilibri intern i una tranquil·litat interna que d'alguna forma jo vaig aprendre i que intento continuar posant en marxa. Jo no havia estat en cap cosa d'aquest tipus, però a mi em va resultar sorprenent el que, d'alguna forma, a través d'una reunió setmanal, com teníem, pogueres notar que anaves avançant. Jo crec que va ser una experiència en aquest sentit per a mi nova, en el sentit que no l'havia utilitzat prèviament i va ser nova i va ser positiva.